Hola, benvinguts al blog 1, on parlarem de com realitzem el ABP en Comenius. Aquest projecte es diu Cançons que canviaren el món volumen 3, i durant aquests dies farem videoblogs resumint com estan treballant cada equip i cada grup. Acompanyem-me. Aquest projecte tracta de la gravació d'un programa de televisió per a analitzar una cançó, que és Zombie de The Cranberries, feta en els anys 90 per a la protesta de la situació política d'Irlanda. Estem així al plató, com podeu ver, i res, ara a continuació procedirem a presentar-vos a cada coordinador de cada subgrup i més o menys ells ens diran què estan fent en cada grup. Acompanyar-nos. Pues estem així amb Mónica, que és la coordinadora del subgrup de... eventos. I res, ara ens dirà un poquet en què consisteix el seu subgrup. En què consisteix? Bueno, pues primero estamos planificando todo cómo será el evento en sí. Estamos esperando a que nos den toda la información el resto de grupos. Estamos montando la escenografía, la iluminación, el guión y básicamente es un poco como la planificación de cómo va a ser todo. Ara estem amb Maria, que ens va a presentar un poquet el que està fet el seu grup, que és... nosaltres som de programa. Estem preparant les plantes de càmera i d'il·luminació per a tota la gravació del programa, estem preparant l'escaleta i els dos presentadors estem preparant el guió de tot el programa. Estem així amb Raldua, que és el coordinador de videoclip, i res, ara va explicar-nos un poquet en què consisteix. No, res, estem preparant un videoclip amb la canció de Zombie de Cranberries. Esto lo editáis, ¿no? Sí, sí. Vale. Amb la cançó de Zombie de Cranberries i estem plantejant avui les localitzacions, els actors, com anem a gravar-ho, els tirs de càmera, què necessitem, attrezzo, il·luminació i totes aquestes mogudes que Que hi ha que fer el videoclip. hi ha que fer per al videoclip. I ja demà ens tocarà gravar-ho tot. Vale, estem així amb Lluís, que és el coordinador de reportatge, i més o menys què estem fent avui. Pues ara mateix estem elaborant el guió, estem buscant imatges d'arxiu i res, planificant per a tindre demà ja com poder treballar. Hola, estem ara amb Gabriel, que és el coordinador de Laboratori Sonor, i ara ens explicarà en què consisteix el que estan fent avui. Avui estem ara mateix un poquet en espera a veure què estan fent els de composició, perquè el nostre treball un poc com depèn del progrés que tenen ells. Així que estem provant micros, estem provant en càmeres, focus i res més. Hola, ara mateix estem amb Hermes, que és el coordinador de composició musical, i què esteu fent avui? Pues estem mirant un poquet l'estil que anem a agafar, com anem a fer el cover, els instruments, un poquet, i estem a de tormenta d'idees. Estic jo tocant la guitarra, tenim ja bateria, guitarra, baix i diverses veus. Estem així amb Auri, que és part del grup d'entrevista, i ara va explicar-nos un poquet què està fent el dia d'avui. Pues bueno, avui estem començant en la planificació del projecte, bàsicament, i ara mateix ens estem encarregant de fer el rider amb tota la informació sobre el que vam necessitar con respecte a fer les entrevistes a nivell més tècnic, i també ens estem dedicant a buscar la gent per entrevistar, bàsicament.